Enhorabona! Enguany aprovaràs l'examen de la Junta Qualificadora. Com? Amb el curs donaclasses.com. T'ho explique de seguida. Hola, soc Anna Bou, professora i directora de l'Acadèmia Ana Classes, i ara t'explicaré la metodologia que seguisc en el curs intensiu per a la Junta Qualificadora, amb el qual he aconseguit que tants alumnes obtinguen el seu títol. Molt bé, doncs, quina és la metodologia del curs? En el curs treballem les tres parts de l'examen. La primera part és la part teòrica, les redaccions i la part oral. Molt bé, com treballem cadascuna de les parts? En la teoria farem 18 classes en què estudiarem tot allò que necessites per aprovar l'examen, ni més ni menys. És a dir, són classes que van directament a allò que tu necessites. Estudiarem l'ortografia, estudiarem tota la morfosintaxi, estudiarem també com estructurar i com redactar correctament una redacció, com preparar una prova oral, tant el monòleg com el diàleg, i tot això serà d'una manera teòrico-pràctica. És a dir, no només serà teoria, sinó que t'ensenyaré a com posar en pràctica tota la teoria. És a dir, com posar en pràctica en una redacció o en una part oral tota la teoria, ja que això sempre és el que més costa. És molt fàcil estudiar, però molt complicat posar-ho a la pràctica. La següent part que treballarem molt seran les redaccions. Les redaccions és una part molt important de l'examen i practiquem setmanalment les redaccions, d'acord? Sempre rebràs una correcció personalitzada, no només una correcció, sinó també rebràs un àudio explicatiu perquè entengues totes les correccions i tots els consells que et recomane per a millorar i pujar el nivell de la redacció. I treballem les dues opcions de redacció que ofereix l'examen, és a dir, tant la redacció normal com la redacció de mediació. Treballarem els dos tipus. També et donaré consells i truquets en cadascuna de les redaccions per millorar-la. I també treballem la part oral. La part oral, el monòleg i el diàleg. Setmanalment treballarem el monòleg, que és la part més important i més complicada de la prova oral. Bé, farem pràctica setmanal, també rebràs una correcció personalitzada sobre el teu monòleg i després, una vegada al mes, a final de cada mes, farem el simulacre oral. És a dir, treballarem el monòleg i el diàleg per parelles. O el faràs amb un altre alumne o alumna del curs i simularem de manera real la prova oral. D'acord? Bé, passem a les fases del curs. El curs té dues fases. La primera fase és la fase 1 i és la fase de construeix la base. Així és com jo li dic. Aquesta fase, l'objectiu que té és, doncs, treballar conjuntament les classes teòriques en què estudiarem la teoria d'una manera pràctica, juntament amb molta pràctica. És a dir, després de cada classe treballarem exercicis relacionats amb la teoria que hagin donat i, a més, amb el format, estaran enfocats al format de l'examen. Treballarem també setmanalment la redacció, el monòleg i una vegada al mes el simulacre oral. Una vegada acabem les classes teòriques, doncs ja passarem a la fase 2, que la fase 2 és activa el mode examen. Així ja comencem a fer exàmens de convocatòries anteriors per a treballar tot allò que hem estudiat d'una manera global. D'acord? Continuarem treballant les redaccions i el monòleg setmanalment, però ja amb un nivell d'exigència molt més alt, ja per a anar a l'examen sobrats de nota, no justets. D'acord? I també treballarem el simulacre oral. Bé? Tot això ja d'una manera amb un nivell superior a la primera fase. I una cosa molt important que m'agrada oferir en el curs és la flexibilitat. Tots tenim horaris una mica complicats a vegades o és difícil compaginar l'estudi amb el treball, amb la vida personal. Doncs bé, en el curs vos oferís tota la flexibilitat del món, perquè sigui quina siga la vostra rutina o el vostre treball, pugueu estudiar i seguir el curs. Com oferisc aquesta flexibilitat? Doncs en la part teòrica, les classes teòriques tindran dos horaris, un al matí i un a la vesprada. Però què passa si no pots connectar-te algun dia o si eres una persona que treballa a torns i cada setmana tens un horari? Doncs no passa res.
tu t'apuntes a un dels cursos, el matí o la vesprada, i si una setmana canvies de torn, tu podràs veure les classes en qualsevol moment perquè totes les classes es quedaran gravades. És a dir, des de l'inici fins a l'examen, tu podràs veure totes les classes les vegades que ho necessites perquè estaran gravades. Bé? Per tant, tingues l'horari que tingues o si tens algun imprevist no passa res perquè no perdràs cap classe. Quina flexibilitat oferisc amb les redaccions? Doncs la redacció s'entrega setmanalment, de dilluns a diumenge. Tens 7 dies per a fer la redacció i entregar-la a l'hora que tu vulguis. I per a la part oral, per al monòleg, també. Has d'entregar un monòleg setmanalment a qualsevol hora, quan a tu millor et vinga. Bé? I pel que fa als simulacres, per als simulacres hi ha moltes franges horàries obertes. És a dir, l'objectiu és que siga quin siga el teu horari o la teua rutina, pugues apuntar-te a un simulacre i pugues practicar l'experiència real de la prova oral. Molt bé, doncs un altre aspecte molt important del curs és la flexibilitat i la seguretat a l'hora del pagament. Tens dues opcions. Pots fer un pagament únic, amb targeta o amb Apple Pay, o, si et va millor fer un pagament fraccionat, pots dividir el pagament en 3 quotes sense interessos. Si t'interessa aquesta opció, pots triar l'opció de Klarna en el moment de fer el pagament. Vinga, a què esperes? Apunta't al curs ja i entra a anaclasses.com i mira les dates d'inici del curs i així ja pots començar per el camí per a obtindre el teu títol de valencià. Vinga, ens veiem en classe!